Pel que fa als cotxes, el govern espanyol recomana que només viatgi una persona en cada vehicle. Per als col·lectius ecologistes i ciclistes, això és una irresponsabilitat i un risc per a la salut. La desescalada pareix que està cada vegada més a prop i amb ella la tornada als llocs de treball. Moltes persones hauran de desplaçar-se diàriament i per a fer-ho amb seguretat, el govern de moment recomana fer-ho en cotxe. Les associacions ecologistes critiquen que es potenciï l'ús individual de l'automòbil i reclamen visibilitat per a altres formes de mobilitat individual segures, com la bici. Hi ha moltes altres opcions d'esport, com ara caminar, anar en bici o els vehicles de mobilitat personal com patinets elèctrics. És desastrós que s'incentive només l'ús individual del cotxe des del govern, perquè ja sabem que la contaminació augmenta les malalties i s'ha trobat una relació forta entre augments de morts per Covid-19 i augment de contaminació atmosfèrica. Recorden que estem en una situació d'emergència climàtica i demanen que el govern rectifiqui. Com s'ha constatat des del primer moment, la reducció del parc automobilístic ha provocat una qualitat de l'aire excepcional, amb valors com feia dècades que no es recollien. Així, ho confirmen les estacions de medició que es poden consultar al web de València per l'Aire i també en el web municipal. I animen perquè tornar a la normalitat siga una oportunitat de construir un nou model de mobilitat.